unes paletes amb rodes, uns pinzells de més d'un metre. Les eines aquí són de grans dimensions, són les que es necessiten per fer aquests decorats. Han de substituir els anteriors, unes pintures fetes sobre paper que amb el pas dels anys han quedat molt deteriorades. Jo conto doncs, que el, els, aquests de paper eh, poden tenir entre 40, 50 anys, 60, i aquests, doncs, com a mínim, han de durar el mateix o més. I perquè puguin durar mig segle més i en bones condicions, ara són teles de cotó, ignífugues i no tan delicades com les de paper. Són dels pastorets de Mataró que, mica en mica, van renovant la seva escenografia. Al taller dels germans Castells treballen molt sovint fent decorats i escenografies per obres de teatre, però cada encàrrec és diferent. I la particularitat és aquesta, és a dir, que cada any eh estan altra vegada visibles, a diferència de les obres de teatre que no pots endevinar si faran temporada llarga, si faran meus bolos. I de fet, difícilment una obra de teatre que no sigui els Pastorets aguantarà 50 anys a escena. Per fer tres plafons, en els quals hi treballen tres persones, necessitaran aproximadament tres setmanes de feina.